Per aquests 4 anys, el pilar bàsic jo crec que és aquest, és generar ocupació, és posar tots els mecanismes en marxa per tal que la nostra gent pugui trobar feina i pugui refer les seves vides, algunes vides trencades i molt dificultades pel fet que no hi ha feina, la situació és molt complicada. Aquest és el primer pilar. N'hi ha un altre, amb una situació de crisi econòmica com la que ens trobem, és fer molta política social, claríssimament, d'ajuda, de recolzament, d'estar allà. Quan hi ha problemes, l'administració pública li toca estar allà, ajudant amb acció social, continuant ajudant els joves i els no tan joves amb promocions de pisos de lloguer per tal que la vivenda no sigui un problema com ha estat i continua sent. La vivenda ha estat un problema durant molts anys quan les vaques eren grosses, però és que ara continua sent un problema i potser encara més greu. Doncs l'administració li toca estar al costat dels joves, dels no tan joves, en la solució del problema de la vivenda, estar al costat de la gent que necessita feina per tal d'ajudar-los a trobar llocs de treball. Per tant, acció social, estar al costat de les famílies amb més dificultats per tal d'ajudar-les a tirar endavant amb les ajudes que calgui. Crec que és el segon pilar important d'aquest mandat. Cercar ocupació, la base, i en segon lloc mirar que l'acció social i la política social sigui una de les bases fonamentals de la nostra manera de funcionar com a govern municipal. Fins i tot deixant en un segon o tercer lloc els equipaments. Fa uns quants anys els ajuntaments dedicaven molts esforços a inaugurar equipaments municipals i a fer nous equipaments, importants tots ells, que ens han permès assolir unes cotes de benestar en els nostres pobles importants. Potser ara toca dedicar la major part del nostre esforç, no tant als equipaments com sobretot a la política social, a l'ajuda a les persones que més ho necessiten, a ajudar-los a cercar feina i a crear aquest clima de confiança entre tots, repeteixo, aquesta unitat, tothom conjuntament per tal de sortir d'aquesta situació tan dificultosa en la que ens trobem. Sí, clar, també hi haurà grans inversions, perquè home, la nostra gent continua... Per exemple, necessitem una nova escola bressol municipal. M'enrotllo molt. Necessitem una nova escola bressol municipal, per tant, l'administració no pot deixar de fer aquesta escola bressol municipal i és un compromís i està sobre la taula i es farà. Hi ha equipaments esportius nous a realitzar-se. Teníem el projecte, que ja ve de la passada legislatura, d'un nou camp de gespa artificial. Són projectes que estan a sobre la taula. Hi ha el projecte també d'una nova residència geriàtrica. Bé, aquests projectes han de continuar existint, evidentment, però ara mateix ja no és l'element fonamental del mandat. L'element fonamental del mandat en aquests moments és l'acció social, la política social, per tal de sortir tots junts de la crisi econòmica. En aquesta negociació l'Ajuntament d'Abrera no hi té res a dir, perquè no són propietaris dels terrenys, els terrenys són d'Incasòl i per tant tota la negociació, en tot cas, si s'ha produït, s'està produint o es produirà, es farà des de la Generalitat de Catalunya i molt concretament des d'Incasòl. Una mica, jo repeteixo el que vam dir en el seu moment, evidentment la implantació d'una empresa, sigui aquesta o qualsevol altra, que pugui venir i que pugui donar llocs de treball en aquests moments, doncs serà benvinguda i evidentment parlarem amb qui calgui, però també us dic que com a Ajuntament d'Abrera no hi ha res i evidentment estem a l'expectativa que es pugui produir alguna notícia bona o dolenta en aquest sentit. No us en puc donar cap perquè no en tinc cap. No en tinc cap. Jo sé que la Generalitat negocia i que negocia amb diverses empreses, però, esclar, les negociacions de la Generalitat lògicament són negociacions i nosaltres no tenim aquesta informació. Com a municipi, doncs, restem a l'expectativa, igual que estàvem fa uns mesos, sabent, però, que Abrera, per la seva ubicació, té certes possibilitats en aquest tipus de qüestions, però sense saber res concret al respecte. Les empreses xineses parlen amb la Generalitat perquè els terrenys són d'Incasòl. En el cas de Mercadona és una empresa que necessitava terrenys i que Abrera tenia terreny industrial disponible. Com que el tenia i encaixava en metres quadrats, doncs es va instal·lar aquí com es podia haver instal·lat en algun altre espai que tingués els metres quadrats suficients per poder-s'hi instal·lar. A banda que Abrera tenia bona comunicació,
etc., que són aquests inputs que les empreses necessiten per tal de poder-se instal·lar. Una cosa i l'altra no té res a veure, Constantment hi ha empreses que els poden estar interessades, però nosaltres no som els propietaris del sòl. I llavors qui és el propietari del sòl s'ha de posar d'acord amb la promoció, és a dir, el sòl i les empreses s'han de posar d'acord amb moltes qüestions. Nosaltres podem generar clima de confiança, podem generar un clima de coneixement del món industrial, però al final la propietat del sòl no la té l'Ajuntament d'Abrera, en canvi sí que la té Incasòl. Si tots els treballs estan ja, immediatament es posaran en marxa el projecte d'urbanització ja, està en procés d'informació pública, però s'està acabant ja el procés d'informació pública, per tant el projecte d'urbanització es posarà ja en marxa i es preveu, en els calendaris dels quals sempre hem parlat, finals de 2013, principis de 2014, tenir ja el centre posat en marxa. O sigui, a principis de 2014, com a data extrema, el centre logístic estaria ja en ple funcionament. Per tant, tots els treballs, de fet, si us heu passejat pel polígon barcelonès, haureu vist que ja han començat obres en la part urbana, diguéssim. I ara, a la que el projecte d'urbanització estigui fermament aprovat, ja podran tirar endavant tota la resta d'obres pendents, perquè, com sabeu, hi ha obra de polígon industrial i hi ha obra de la pròpia implantació. Bé, doncs tot això es posarà en marxa immediatament. Algunes obres ja han començat, algunes coses ja han començat.